Hola, què tal? Molt bona nit. Avui es compleixen 20 anys del soterrament de la Renfe a Terrassa, unes obres que van costar 26 milions d'euros i que van trencar amb la frontera de ferro que dividia la ciutat de nord a sud, amb 2 quilòmetres de via a l'aire lliure. Us ho expliquem en uns moments, abans el sumari. Miguel Ángel Moratinos ha commemorat el Dia d'Europa en un acte a Terrassa. Segons l'exministre d'Exteriors, s'ha sacrificat la política per l'economia rescatant països i bancs en detriment de l'estat del benestar. La PA de Terrassa protagonitza diversos tancaments d'oficines del BBVA. Amb aquestes accions pretenen donar suport a les reivindicacions d'un dels seus membres que vol negociar una dació en pagament del seu pis. 6 nens o nenes que participen als clubs de lectura infantils que es fan a les biblioteques de la ciutat llegiran el pregó de Festa Major. El text es titularà Tinc un somni. Demà, David Pirri agafa les regnes del nou projecte del Terrassa Futbol Club. A l'espera de conèixer les línies de treball del nou entrenador, el club agarenc fa un balanç positiu a la temporada que acabem de deixar. Així ho ha assenyalat Jesús Fernández, que fa una crida a l'aficionat i a la ciutat perquè doni un cop de mà per la propera campanya, si es vol tornar a aspirar a l'ascens. L'actualitat d'aquest dimecres també ens porta a parlar de bàsquet, amb la cara i creu de la jornada. El club Natació Terrassa per la categoria i la imminent tornarà a jugar a la primera catalana, mentre que el Sant Pere Solmania força el tercer partit de l'eliminatòria contra el Sant Adrià. I també parlarem d'handbol. El Terrassa es queda a les portes de pujar en el comiat de Jordi Valdivia del club agarenc. Avui es compleixen 2 dècades de la inauguració del soterrament de la Renfe a Terrassa. L'eliminació de gairebé 2 quilòmetres de via a l'aire lliure va suposar un pas molt important per a la ciutat. Ja fa 20 anys que el tren de la Renfe no passa per la superfície de la ciutat. El diumenge 29 de maig de 1994, a les 12 del migdia, un tren procedent de Barberà del Vallès enfilava el túnel de Can Anglada fent la seva entrada a la nova estació subterrània i s'emportava per davant una cinta de paper amb la inscripció «A Terrassa trenquem barreres». En aquest primer comboi viatjaven el ministre d'Obres Públiques Josep Borrell, el conseller de Política Territorial Josep Maria Cullell, l'alcalde de Terrassa Manuel Rollés i la presidenta de Renfe, Mercè Sala, tots ells acompanyats de 400 convidats. Al vestíbul de l'estació es descobria una placa commemorativa de l'esdeveniment, 137 anys després de l'arribada del primer tren a Terrassa. L'eliminació de gairebé 2 quilòmetres de via a l'aire lliure entre la carretera de Rellinars i el carrer de Prat de la Riba, que dividia la ciutat de nord a sud, suposava un pas endavant per a la modernitat i la seguretat. Les obres van costar 26 milions d'euros. A l'acte inaugural, al passeig 22 de juliol, encara per urbanitzar, s'hi van aplegar 15.000 persones. 2 anys després del soterrament de la línia del tren, el 7 de juliol de 1996, s'inauguraven les obres de la superfície. Canviant de tema, milloren les expectatives per part dels empresaris durant el primer trimestre del 2014. Així ho indica l'informe publicat per la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa. El 21% de les empreses tenen bones sensacions, tot i el clima de recessió. L'informe publicat per la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa manifesta que, tot i el clima de recessió econòmica, es manté la tendència a la millora amb una reducció del saldo negatiu per 5è trimestre consecutiu. La tendència social també ha evolucionat positivament durant els 3 primers mesos de l'any. La millora en la percepció global del clima empresarial és evident. S'ha reduït significativament el percentatge d'empreses que manifesten una visió negativa de la marxa dels negocis. Per al 21% de les empreses, la percepció és positiva. Aquesta dada millora en 6 punts respecte al 2013. Els valors dels indicadors han millorat en relació al trimestre anterior amb un augment de 4,5 punts. L'informe també fa una percepció global del clima per part dels diferents sectors d'activitats. Aquí es manifesta la notable millora del sector industrial, el feble manteniment del sector de la construcció i els valors negatius en els que es torna a situar el sector comerç, menys 11 punts en concret. D'altra banda, el sector serveis presenta un creixement òptim en aquest primer trimestre i millora notablement en relació als períodes anteriors.
Els descens menys intensos es registren en el nivell d'ocupació de la indústria. En el cas dels serveis i el nivell de preus de la indústria i el comerç s'observen lleus millores. Tot i que seria agosarat parlar d'una recuperació econòmica, les expectatives de cara al segon trimestre de l'any observen una tendència de millora del clima empresarial, consolidada gràcies a les dades dels anteriors trimestres. L'exministre d'Exteriors, Miguel Ángel Moratinos, ha estat a la nostra ciutat aquest dimarts per commemorar el Dia de l'Europa en l'acte institucional de Terrassa. D'entre altres coses, Moratinos ha exposat els principals reptes als quals s'enfronta Europa. Europa ha sacrificat la política per l'economia, rescatant països i bancs en detriment de l'estat del benestar. És la crítica que ha fet l'exministre d'Afers Exteriors, Miguel Ángel Moratinos, en una conferència aquest dimarts a la sala de plens per commemorar el Dia d'Europa. El també diplomàtic ha exposat al seu entendre els principals reptes que afronta Europa, com ara la desafecció ciutadana, la situació econòmica i les polítiques socials, institucionals i les relacions exteriors i de seguretat. Tot i això, Moratinos defensa l'Europa dels ciutadans. Que evidentemente tenemos que tener unas finanzas saneadas, que tenemos que tener un sistema financiero ágil, un sistema financiero que funcione. Pero si no tenemos economía, si no tenemos producción, si no tenemos consumo, ¿para qué nos sirven tener las arcas del sistema financiero repletas de euros si no sirven para dar satisfacción al ciudadano? Tot i la dificultat que representa per Europa l'alta abstenció en les últimes eleccions, l'alcalde ha reiterat la seva confiança en la construcció d'una Europa més social. Dependrà de si la política europea vol escoltar i vol servir els ciutadans i ciutadanes d'Europa o rendir-se i sotmetre als poders que estan malbaratant Europa. Els resultats electorals d'aquest diumenge, així com també l'elevada abstenció, diuen algunes coses a qui les vulgui entendre, no des d'una posició partidista ni simplista, sinó des del cor, des de l'ànima del projecte d'Europa. Si la política europea decideix escoltar la gent, tota la gent, la gran i complexa diversitat de la gent que forma Europa, tenim molt de futur per davant. El Dia d'Europa es commemora el 9 de maig per recordar que el 1950 el ministre francès Robert Schuman va fer una declaració del que es considera l'embrió per la creació de la Unió Europea. Des del 2004, Terrassa commemora aquesta data amb un acte institucional obert a la ciutadania i amb la participació d'un expert en temes europeus. Un grup de saxos de l'Escola Municipal de Música ha interpretat l'himne d'Europa, que ha estat llargament ovacionat pel públic assistent. Desenes de persones integrants de la plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa han ocupat en les darreres hores diverses oficines del BBVA del centre de la ciutat. La mobilització va començar ahir dimarts en la sucursal de l'entitat financera que té el portal de Sant Roc i ha continuat avui dimecres amb d'altres. La protesta ha durat 24 hores perquè aquest mateix migdia ja han abandonat els tancaments. Una representació de la plataforma havia fet nit a la mateixa sucursal del banc del portal de Sant Roc. Amb aquestes accions, els membres de la PAC volien pressionar el banc i alhora donar suport a les reivindicacions d'un dels seus membres que vol negociar una dació en pagament del seu pis. La plataforma ha demanat una reunió de negociació amb el BBVA per solucionar el cas que afecta aquest jove de 34 anys. L'afectat reclama que el banc no inclogui la seva mare en l'operació a través d'un crèdit hipotecari. L'obra social La Caixa ha destinat durant el 2013 més de 475.000 euros a projectes socials. L'entitat financera ha col·laborat amb una seixantena d'entitats socials i ONGs de Terrassa i la seva àrea d'influència. Durant el 2013, l'obra social La Caixa ha destinat més de 475.000 euros a finançar 60 projectes de diverses entitats que treballen amb col·lectius vulnerables i en risc d'exclusió social a Terrassa, Matadepera, Viladecavalls i Vacarisses. L'entitat duplica l'aportació 200.000 euros al 2012. La immensa majoria d'aquests projectes estan vinculats, sobretot, amb facilitar l'ocupació dels col·lectius més vulnerables i en risc d'exclusió social, amb entitats que treballen en el foment de la integració de persones amb discapacitat i dependència. A més, també hem col·laborat amb algunes entitats
amb tot el tema de la lluita contra la pobresa infantil. Com a exemples, Creu Roja de Terrassa va rebre uns 46.000 euros per a dos projectes d'inserció sociolaboral. El restaurant del Temps La Trobada, 33.000 euros i AIDE, 24.000 més. El tinent d'alcalde de l'àrea d'Hisenda i Serveis Generals, Alfredo Vega, ha demanat a l'entitat que continuï ajudant la ciutat i, si pot ser, augmenti la inversió, tenint en compte que el pressupost de l'obra social per al 2014 és de 500 milions d'euros per a tot l'estat espanyol. I el coordinador d'AIDE, Carlos Rivas, ha demanat un codi deontològic per a polítics i entitats financeres que hagués pogut evitar la incorporació de Rodrigo Rato, expresident de Bankia i exministre, al Consell de Servi Hàbitat, l'immobiliària escrita a la Caixa. Com a mínim mantenir-ho. Dos graduats de la UPC han ideat unes veles rígides per generar energia al mar. Es tracta d'una embarcació dotada d'un sistema especial de veles semblants a les que tenen els avions i que, a més de moure el vaixell, permet obtenir oxigen i hidrogen per separat. Una iniciativa que podria revolucionar el sector de l'energia. Produir energia renovable al mar, escalable i fonamentada en un sistema mòbil sense necessitat d'infraestructures fixes, tot a través d'una embarcació dotada d'un sistema especial de veles rígides semblants a les ales dels avions que actuen com a element motriu. Aquest és el projecte Bound for Blue, la innovadora proposta de dos graduats de la primera promoció d'enginyeria aeronàutica del campus de la UPC a Terrassa. Un conjunt de turbines submergides al vaixell generen energia que s'emmagatzema a bord realitzant l'electròlisi de l'aigua del mar. Tot aquest procés permet obtenir oxigen i hidrogen per separat. Al final, amb les veles, el que aconseguim amb la força del vent és moure l'embarcació. Aquest moviment relatiu de l'embarcació respecte de l'aigua a través de les turbines submergides generem energia mecànica, és a dir, les fem girar i es tracta de reconvertir aquesta energia i aprofitar-la doncs, per alguna cosa útil. No? I potser el més obvi és aprofitar el que més tenim al voltant, que casualment en aquest cas és aigua. La iniciativa ja compta amb patents a Europa, Estats Units, Japó i la Xina i pot revolucionar el sector de l'energia aplicant tecnologia aeronàutica a les grans embarcacions. L'objectiu és reduir el consum de combustible de grans vaixells de càrrega, com els petroliers, i convertir les grans embarcacions en generadors d'energia verda, aprofitant la força del vent al mitjà marí. Aplicacions de l'oxigen als forns, hospitals, metal·lúrgica, processos químics, alimentària, el que s'utilitza habitualment. I l'hidrogen principalment s'utilitza per dues coses, per fer amoníac i per fer l'hidrocracking del petroli. Això què vol dir? Que el petroli l'has de reduir en fraccions més petites, en coses que siguin menys denses, no? que el petroli en si per poder utilitzar. Llavors hi ha un procés que és l'hidrocracking, que el petroli et treu el fuel dels avions, per exemple, o el dièsel. Doncs per fer aquest procés necessites hidrogen. Bermúdez i Sales porten treballant en aquest projecte des del 2006. Han invertit 40.000 euros procedents d'amics i familiars. Ara busquen socis al sector naval, energètic i petrolier. De moment, els dos enginyers pensen en vaixells de 100 metres d'eslora que podrien costar entre 30 i 40 milions d'euros. Aquesta tarda s'han lliurat a la Sala Àgora del NatTech els Premis de Recerca de Batxillerat. S'han guardonat 6 treballs dels 23 presentats. Els àmbits de recerca han estat força diversos, des de la fauna cavernícola de Sant Llorenç fins a la crisi dels cogombres, passant per la fotografia atlètica. Els joves guanyadors han hagut d'exposar la seva recerca davant de l'auditori. Aquests premis estan promocionats pels ajuntaments de Terrassa, Matadepera, Viladecavalls i tenen com a objectiu potenciar la tasca investigadora dels alumnes de batxillerat dels centres públics i privats d'aquestes tres localitats. Aquesta ha estat ja la 14a edició. No deixem els temes relacionats amb l'ensenyament perquè 27 famílies s'han agrupat per demanar que els seus fills puguin estudiar a l'IES Can Roca. Els seus fills s'han quedat fora, no han obtingut plaça aquest curs 2014-2015 i els pares ara demanen que s'ampliï un dels mòduls que s'ha de construir per poder-los encabir. El barri del Bonaire compta aquest any amb 4 escoles on es cursa 6è de primària, una més que fins ara. Són l'Enxaneta, Serra de l'Ubac, Pere Viver i Font de l'Alba. Això ha augmentat la demanda de places per a l'Institut Can Roca, el centre d'ensenyament secundari de la zona. El problema per al curs que ve és que en comptes d'ampliar places per a primer d'ESO, l'IES Can Roca elimina una línia i passa de 3 a 2.
La conseqüència ha estat que 27 alumnes no hi tinguin cabuda. La majoria han estat enviats a l'IES Montserrat Roig, a 1,5 km de casa seva. Les famílies s'han organitzat per demanar que els seus fills puguin anar al projecte educatiu, al de Can Roca, que ells havien escollit. En principio lo hemos rechazado de pleno, este instituto. A ver, no por nada, sí, el instituto es un buen instituto, pero en principio nuestro proyecto, el proyecto educativo que han elegido nuestros hijos no es ese. Es muy diferente, es muy diferente el proyecto educativo. Además está a 1,5 km de donde estamos. Digamos que lo que hacemos es luchar por el proyecto que nosotros hemos elegido o uno similar, o uno similar. Els afectats demanen que un dels mòduls que s'han de construir nous de cara al curs que ve s'ampliï els metres necessaris per encabir-hi aquests 27 alumnes. En teoría en cada módulo van dos aulas y lo que nosotros queremos plantear es que pongan el módulo más grande. Si se puede poner el o en alto o en ancho, hacerlo más metros más grandes para que cabiera otra aula para estos 20 niños, 25 que se han quedado fuera. Els pares i mares ja han demanat una reunió amb el director de Serveis Territorials d'Ensenyament al Vallès, Lluís Baulenes. Les famílies es mostren contrariades. La seva demanda de mínims és, al capdavall, col·locar els seus fills en un mòdul prefabricat. Coincidint amb el Dia Nacional de la Nutrició, avui el Col·legi de Farmacèutics de Barcelona ha iniciat una campanya per difondre els bons hàbits alimentaris i és que augmenta de forma preocupant l'obesitat infantil. Coincidint amb el Dia Nacional de la Nutrició aquest dimecres, el Col·legi de Farmacèutics de Barcelona inicia una campanya per difondre els bons hàbits alimentaris. I és que, en certa manera, els farmacèutics s'han convertit també en consellers alimentaris quan els pacients els formulen dubtes. Aquesta faceta de les farmàcies es reforça aquests dies amb material gràfic al terra, especialment didàctic pels nens, el col·lectiu que més cal treballar. Es tracta d'un adhesiu que simula el plat d'un àpat i on hi surten els aliments bàsics que no poden faltar. Peix, marisc, ous, carn, làctics, verdura, fruita, cereals, llegums, fruits secs, oli d'oliva i aigua. I també, doncs, des de ben petits començar a difondre aquests hàbits saludables que convé menjar a cada etapa. Des que són nens petits que venen a buscar les farinetes i les llets infantils, començar a donar una mica de consell de com s'ha d'anar introduint alimentació en els nens i a mesura que abans fas, en fi, grans, doncs, aquests hàbits, tant pel que fa a l'alimentació com pel que fa, doncs, a la pràctica d'activitat física. També s'ha editat un díptic amb 13 recomanacions per una alimentació saludable i que incideix en el que mengem i en el com. Per exemple, s'aconsella que els cereals siguin integrals, la llet descremada o semi, l'oli d'oliva, que els menús siguin variats, prioritzar el peix i la carn magra i prendre 5 racions de fruita i verdura al dia. Sobre els hàbits, es recomana menjar a taula, ben asseguts i sense pressa, i comprar, cuinar i menjar en família. Deixar clar que hi ha altres vies ràpides de menjar fruita, de menjar verdura, que també són igual de ràpids perquè no impliquen un procés de cuinat i són molt més saludables. I ens interessa, doncs, sobretot promoure, doncs, aquesta alimentació que ha de ser prou variada, prou equilibrada i al mateix temps no implica que hi hagi cap complicació en el procés de cuinat. Amb el foment de l'alimentació saludable, la campanya també busca combatre l'obesitat infantil. Les 2.200 farmàcies de les comarques de Barcelona participen en aquesta iniciativa. Comencem avui els esports parlant del Terrassa, que, tot i que hi ha hagut un canvi a la banqueta, demà es presenta, de fet, el nou entrenador, fa la Junta Directiva una valoració força positiva de la temporada. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Doncs sí, una valoració força positiva. De fet, demà presenta en David Pirri a les 11 del matí, per qui vulgui apropar-se a l'Estadi Olímpic. I, de fet, ara mateix, Miqui Garrillo està fent el seu últim entrenament amb la plantilla del Terrassa. De fet, és l'últim entrenament del fins ara tècnic del Terrassa. Anem a parlar, demà ja tindrem temps de parlar de David Pirri, però anem a parlar d'aquesta valoració. De fet, Jesús Fernández veu positiva la temporada, però demana el suport de la ciutat. Tot i que ha eliminat del play-off, el president del Terrassa ha qualificat la temporada d'excel·lent. També ha tingut paraules d'agraïment per a Miqui Garrillo. El Terrassa va quedar eliminat a les primeres de canvi del play-off d'ascens a la segona divisió B. L'ascens no era l'objectiu prioritari, però sí donar un salt de qualitat respecte a la temporada passada i disputar la promoció. Per aquesta raó, el president del club fa una molt bona valoració d'aquesta campanya. Ha faltado la culminación del ascenso, pero para mí la temporada ha sido excelente. Hemos cumplido el objetivo
que era que el Terrassa siempre tiene que partir con la premisa de entrar, estar entre los cuatro primeros y se ha conseguido. Llevamos 12 o 14 años sin conseguirlo. Miqui Carrillo dirigirà aquest dimecres al vespre l'últim entrenament i s'acomiadarà de la plantilla. La relació pràcticament nula entre el tècnic barceloní i el president ha estat clau perquè no continués. En les dues temporades al Terrassa va estar a punt de ser destituït fins en dues ocasions. Tot i això, Fernández li ha agraït el treball realitzat al club. Terrassa hoy día necesita algo más, necesita algo más. Miqui no me puede garantizar eso por su trabajo, o sea, no por dejadez ni por nada, pero él tiene un trabajo, él venía muy justo para el entrenamiento, no ha podido ver categoría inferiores, no ha podido ver nuestro propio fútbol base, entonces nosotros necesitamos de una figura de entrenador que venga, que conozca el Vallés, que conozca el fútbol base, que conozca la casa y lógicamente se fuese cumplido el objetivo de subir a segunda vez, se fuese cumplido esto, la figura de Miqui Carrillo no podía seguir. El president del club agarenc ha deixat ben clar que no es desviarà del plantejament econòmic dels últims anys i ha llançat aquest missatge si es vol veure l'equip més amunt. Nosotros ya le hemos demostrado a la ciudad que nosotros somos capaces de coger y llevar al club donde se merece, pero también necesitamos el apoyo de la ciudad, ¿eh? Al final el equipo tiene que estar donde la ciudad quiera que esté. Si queremos hacer un proyecto sólido y serio, se necesita de que la gente venga desde el empresariado hasta los comercios. Aquest dijous, David Pirri serà presentat i començarà a agafar les regnes de l'equip. Venen moltes hores de feina als despatxos per confeccionar una plantilla que en un principi no hauria de canviar molt respecte a l'actual. Bé, més coses. Males notícies pel bàsquet local. El club Natació Terrassa acompanyarà l'Esfèric a la primera catalana. El conjunt de Vicente Gómez s'acomiada de la Copa Catalunya en perdre el segon partit de l'eliminatòria del play-off contra el Vendrell. Per la seva banda, el Sant Pere Sulmania gaudirà d'una nova oportunitat al forçar el tercer partit amb el Sant Adrià. El Club Natació Terrassa s'acomiada de la Copa Catalunya i acompanyarà l'Esfèric a la primera catalana de bàsquet. Dissabte, el conjunt que dirigeix Vicente Gómez va perdre el segon partit de la promoció de descens a la pista del Vendrell per 73-71. Una derrota injusta perquè els agarencs van tenir el triomf a la mà. Els dos primers quarts van ser molt equilibrats, arribant-se al descans amb empat a 40. El Natació, però, estava obligat a guanyar si volia forçar el tercer partit de l'eliminatòria. En el segon temps, els terrassencs van sortir a per totes amb Jordi Estilleros i Jaume Sant Andreu amb 28 i 17 punts, respectivament, com a màxims referents en atac. El Natació va arribar a dominar de 12 punts, però els jugadors més determinants del Vendrell van començar a escurçar les diferències. Un rebot capturat pel pivot Miguel, que va acabar amb cistella i tir lliure addicional, va capgirar el marcador i va situar el 73-71 a un segon pel final. L'agarenc Estilleros encara va tenir temps de fer un últim llançament, però sense premi. Partit molt intens per part dels dos equips. Sabíem que l'única opció que teníem de guanyar aquí era el marcador ajustat. Volíem portar el partit al final amb un marcador ajustat i jugar l'últim tram. La veritat és que hem tingut tres vegades que crec que érem 10 a dalt. El que passa és que juguem contra Vendrell, que és un equip amb jugadors de molt talent individual i físic, a més, i llavors nosaltres justament hem patit tot l'any del joc interior, al final, un rebot en atac, quedant un segon i s'ha donat del descens. Qui encara tindrà una oportunitat més per mantenir-se a Copa Catalunya és el Sant Pere Sulmania, que va igualar l'eliminatòria en superar el Sant Adrià per 70-67 al Casal. Els de Xavi Camacho van fer un gran partit, especialment en la faceta defensiva. Van anar sempre per davant, tot i que els visitants, des de la línia de triple, van anar donant emoció fins al final. La clau del desenllaç final va recaure en el tir lliure, on el Sant Pere va fer millors números que el seu rival. El tercer partit de l'eliminatòria serà aquest dissabte, a 8:15 de la tarda, a la pista del Sant Adrià. L'handbol Terrassa s'ha quedat a les portes de l'ascens a la Lliga Catalana. L'equip agarenc havia de guanyar i esperar també una carambola de resultats en la darrera jornada. Al final, la cirereta de la gran temporada no ha pogut ser en l'últim partit de Jordi Valdivia com a jugador en actiu. Cares de tristesa i decepció dels jugadors de l'handbol Terrassa al finalitzar el partit contra el Granollers, l'últim de la temporada, perquè s'han quedat a les portes d'aconseguir l'ascens a la Lliga Catalana. El conjunt que dirigeix Xavi Font estava obligat a guanyar i esperar que el Sant Miquel no ho fes contra el Sant Vicenç per pujar, i cap dels dos condicionants s'ha donat. Els agarencs sabien que derrotar el Granollers, el segon classificat, era una tasca ben complicada. Els primers minuts van ser força bons i l'encert de cara a porteria va permetre que el Terrassa anés per endavant al marcador. Però a poc els visitants, que compten amb jugadors de molta experiència en categories superiors, van anar aixugant aquesta distància fins al punt de posar-se per davant. Els de Font no van llançar la tovallola i encara van tenir un últim tir per empatar,
però el Granollers es va acabar emportant el triomf per 23 a 24. Sí, hem estat a punt. Vull dir, ja coneixíem a priori la dificultat del partit, no? I amb un partit amb tanta tensió, un equip amb molta gent jove i tal, potser en alguns moments hem pecat una miqueta de que ens afectés massa la tensió. Però bueno, vull dir, estic satisfet amb l'equip, amb tota la feina que ha fet durant la temporada. Hem estat fins l'últim segon d'una lliga llarguíssima de 30 jornades lluitant per l'ascens. Aquest va ser l'últim partit de Jordi Valdivia, que es retira després de 17 anys al club. El terrassenc, molt emocionat, va rebre un sentit homenatge d'amics i familiars. Contento porque son muchos años aquí jugando y llega el día que hay que plantarse. Creo que ha llegado el momento de dejar la pista y dedicarse al banquillo, a la directiva, ayudar al club. El año que viene sigue siendo el objetivo principal el ascenso y bueno, yo ayudaré desde la grada. Valdivia ajudarà l'Embol Terrassa des dels despatxos i des de la banqueta, ja que dirigirà el segon equip. Xavi Font continuarà entrenant en la primera plantilla amb l'objectiu, la temporada vinent, de buscar aquest anhelat ascens. Queden 3 jornades per acabar l'Hockey Lliga Femenina. La sèrie afrontarà el proper cap de setmana 2 partits amb l'objectiu de seguir amb la dinàmica positiva del darrer, que ha disputat dissabte. Es va imposar per 2-0 a l'Igualada. L'Esfèric es va retrobar amb la victòria a l'Hockey Lliga Femenina després de superar dissabte l'Igualada per 2-0. Amb aquest triomf, el conjunt agarenc opta encara al 7è lloc, mentre que les de la Noia hauran de lluitar fins al final per mantenir la categoria. Tots dos equips es van volcar a l'atac des del primer minut, però l'actuació de les dues porteres va ser determinant per arribar al descans amb el marcador inicial. En el segon temps, l'equip de Guillem Pérez va ser més efectiu de cara a porteria i va tenir la sort de cara, ja que l'Igualada va estavellar fins a 3 pilotes al pal. Als 3 minuts de la represa, un ràpid contraatac de l'Esfèric va permetre a Maria Leal fer l'1-0. Les visitants van tenir l'opció de donar emoció amb 2 faltes directes, però no van estar encertades. La resposta local va ser el segon gol mitjançant Laura Manzanares. Jo crec que ens emportem una victòria. Ells han tingut moltes opcions, entre la nostra portera, la Chiqui, la nostra defensa, els pals que ens han ajudat molt, doncs hem aconseguit el 2-0. A mi no m'agrada que hi hagin tan pocs gols en un partit, però bueno, al final el que compta també és guanyar, també, i la veritat és que hem fet un bon partit, sobretot a la segona part, primer ha estat una mica més tous en defensa, però bueno, bé, content, 3 punts i una dinàmica bona, espero. Aquest cap de setmana l'Esfèric afrontarà una doble jornada. Dissabte jugarà a la pista del Girona, equip que s'està jugant al descens, mentre que diumenge rebrà el segon classificat, el Manlleu. Doncs molta sort per l'Esfèric en aquesta doble jornada del proper cap de setmana, com dèiem, dissabte contra el Girona, diumenge contra el Manlleu. Laura, demà coneixerem el David Pirri. Anem a veure què ens diu, quina és la seva metodologia de treball. Molt bé. Vinga, gràcies, Joan. Vinga, bona nit, adéu. Fins demà. Novetats en el pregó de la Festa Major de Terrassa per fer-la més participativa. 6 nens pronunciaran el pregó des del balcó de l'Ajuntament. Els infants són dels clubs de lectura infantil de la ciutat. Els infants seran els protagonistes del pregó de la Festa Major i és que seran ells qui el pronunciïn el proper 4 de juliol des del balcó de l'Ajuntament. El tret de sortida aquests dies de festa anirà a càrrec dels 6 nens o nenes participants en els clubs de lectura infantil que s'han desenvolupat al llarg d'aquest curs a les biblioteques públiques de Terrassa. Sota el títol Tinc un somni, els infants hauran de realitzar el text del pregó. Això serà entre finals de maig i principis de juny a totes les biblioteques de districte. En elles s'oferirà una sessió especial del club de lectura adreçada a tots els nens que vulguin participar-hi. Seran els mateixos nens i nenes els que triaran la millor proposta, una per cada biblioteca. De la mateixa manera, es triarà un infant per cada club de lectura, que serà un dels encarregats de llegir el pregó. Durant aquest any, 123 nens han participat en aquests clubs, tots ells amb edats compreses entre 7 i 13 anys. Durant els dies de Festa Major, tots els treballs estaran exposats a l'atri de l'Ajuntament. Amb aquesta iniciativa es vol fer una Festa Major més participativa i apropar-la a tots els ciutadans i ciutadanes.
El Teatre Principal ha acollit aquest matí la primera representació de la cantata Bruixes. Aquesta cantata, organitzada pel Servei d'Educació de l'Ajuntament, és el fruit del treball de 17 escoles de la ciutat al llarg de tot el curs, coordinat per especialistes de música dels centres. De la part instrumental s'han encarregat 7 alumnes del Conservatori de Terrassa, mentre que la direcció musical ha anat a càrrec de la directora del Conservatori, Rosa Rivera. Els personatges els feien la secció de teatre dels Amics de les Arts. El públic eren les mateixes famílies i les representacions continuaran demà dijous i divendres. Amb aquesta cantata ens acomiadem. Més notícies al terrassadigital.cat. Fins demà, que vagi bé.